A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. El Parc Natural del Delta de l'Ebre i el Museu de les Terres de l'Ebre han sumat esforços per engegar una campanya de promoció dels equipaments patrimonials vinculats al Delta. A través d'esta iniciativa, els visitants disposaran d'avantatges a un total de 10 equipaments entre museus i centres d'interpretació. Posar en valor tots aquests equipaments, no només per als turistes, sinó també per a la població local que puguen conèixer a través de la visita d'aquests centres el que és realment el nostre patrimoni a nivell del Delta. Els visitants rebran un passaport. En el primer segell de visita disposaran del 50% de descompte a la resta de centres i quan ja en porten 7 tindran visites personalitzades. L'objectiu és unificar el patrimoni natural amb el cultural. Perquè al final el Delta de l'Ebre i molts altres espais naturals són fruit de l'activitat humana i a la vegada el medi natural beneficia l'activitat humana i l'activitat humana beneficia el medi natural. Esta, per dir-ho així, percepció que nosaltres com a gestors d'aquests equipaments i d'aquests patrimonis tenim, la volem traslladar al visitant. No volem que tinguin una visió segregada, que se'ls expliqui per un costat la importància de la història i per un altre costat la importància dels ecosistemes. És que en aquests espais el patrimoni natural i el patrimoni cultural són una única unitat i és en aquest sentit que hem fet aquesta campanya. L'acció compta amb el suport dels Departaments d'Acció Climàtica i Cultura de la Generalitat i s'inscriu en les accions de la Carta Europea de Turisme Sostenible.